Un solar lliure per explotar amb tot el potencial de l'actual pàrquing gratuït situat a l'antic camp de futbol i un dels nuclis esportius de Sant Feliu, pertanyent a una de les artèries principals de la ciutat com és la Rambla Castellvell. L'alliberament de l'espai de les vies, juntament amb les propostes d'urbanització, projecta sobre l'àmbit del poliesportiu una reformulació completa de l'espai públic i de la capacitat en equipament i vivendes. En l'àmbit ens centrarem en l'espai que actualment ocupa la via entre el casal de la Gent Gran i el Palau Municipal d'Esports Joan Carles Navarro. En l'àmbit d'edificacions, al barri de Roses Castellvell, a l'espai que ocupava l'antiga piscina coberta, les tres propostes preveuen un nou edifici. En el cas del projecte al Passeig del Samuntà, aquest edifici serà de mitjana alçada i preveu ús d'equipament en planta baixa. A les plantes superiors es preveu ús d'habitatge. El Gran Verger preveu un edifici de mitjana alçada i l'ús d'equipament i comercial en planta baixa. A les plantes superiors es preveu ús d'habitatge. Finalment, el projecte Rambla Major preveu un edifici de mitjana alçada amb ús d'equipament en planta baixa i ús d'habitatge a les plantes superiors. La segona actuació també tindrà lloc al barri de Roses Castellvell, a l'alçada de l'antic camp de futbol. El Passeig del Samuntà preveu dos nous edificis de mitjana alçada amb ús d'habitatge. La planta baixa de tots dos edificis serà d'ús comercial. El Gran Verger preveu una nova illa d'edificis de mitjana alçada. La planta baixa d'aquests nous edificis preveu ús d'equipament davant la nova avinguda i ús comercial davant la perllongació del carrer de Pi i Maragall. I el projecte Rambla Major preveu quatre nous edificis de mitjana alçada amb ús d'habitatge i amb ús comercial i d'equipament a la planta baixa. Finalment, la tercera actuació proposada pels tres projectes també tindrà lloc al barri de Roses Castellvell. Més concretament, a l'espai que actualment ocupen les pistes poliesportives exteriors al costat del Palau Municipal d'Esports Joan Carles Navarro. El Passeig del Samuntà preveu l'ampliació de l'equipament actual. El Gran Verger preveu l'ampliació de l'equipament actual i reubica les pistes esportives en la coberta d'aquest nou edifici. Per altra banda, Rambla Major preveu una zona exterior lúdica amb passarel·la i mirador. En l'àmbit de l'espai públic, en aquest tram de la nova avinguda central, el Passeig del Samuntà preveu un pas de circulació de trànsit rodat per emergències al costat muntanya. També preveu un pas pacificat al costat riu. El Gran Verger preveu un pas de circulació de trànsit rodat al costat muntanya. I el projecte Rambla Major preveu un pas de circulació de trànsit rodat al costat muntanya. També preveu un pas pacificat al costat riu. En tots tres casos, l'espai d'ús cívic en aquest tram incorpora arbres, preveu zones d'ombra i disposa de zones enjardinades i de passeig. Pel que fa a la connexió d'ambdós costats de la via, totes tres propostes preveuen la continuïtat al mateix nivell entre el carrer de Pi i Maragall i el carrer de Girona. També es preveu la continuïtat entre el carrer de Sant Llorenç i el carrer de Santiago Rusiñol. Referent a la circulació de bicicletes, el Passeig del Samuntà i el Gran Verger la proposen pel costat riu respecte del nou traçat del tramvia, mentre que el projecte Rambla Major la proposa pel costat muntanya. Finalment, en aquest tram i paral·lelament a la nova avinguda central, els projectes preveuen diferents accions. El Passeig del Samuntà preveu una zona de grades i places al costat muntanya i zones enjardinades humides al costat riu. El Gran Verger preveu la creació d'una nova zona verda longitudinal davant la façana dels nous edificis al costat muntanya. I el projecte Rambla Major preveu places vinculades a les noves edificacions, al costat muntanya. També preveu un espai de gran plaça, al costat riu. Recordem que la comparativa dels tres projectes d'urbanització de l'espai alliberat per les vies del tren ofereix una informació detallada sobre cadascun d'ells, exposant de forma neutral les aportacions de les tres propostes en termes d'edificació i espai públic.